Vots a favor. L'Ajuntament de Cardedeu ha aprovat els pressupostos pel 2017 amb els vots a favor únicament dels dos grups de govern. Esquerra Republicana i la CUP han tirat endavant aquests pressupostos després d'un intens debat, on l'oposició també ha retret a l'alcalde al poc temps amb el que han rebut la informació per tal de poder preparar el ple. Per part de Convergència, Calamanda Vila ha exposat en diverses ocasions les mancances que, segons el partit, tenen aquests pressupostos. Mira, per exemple, trobem a faltar més inversions en equipaments esportius. Trobem a faltar un compromís vers el tercer pavelló, o el pavelló que s'ha de fer a Pla Marcell, que l'ha d'utilitzar el municipi i l'ha d'utilitzar també l'Institut, allò pagant no a mitges, no? Trobem a faltar més, algun desfibrilador més, la climatització del centre cultural. Trobem a faltar el camí de Can Manent, que s'asfalti i que sigui la sortida del carrer Bellavista, del barri de Bellavista, per anar cap al centre. Trobem a faltar urbanització no a barri de Barriera. El pont de pedra necessitaria un pont en paral·lel que fos només per vianants. Trobem a faltar un pla per tot el tema de voreres que es peten, que les atbotzen els arbres, i doncs hi havia un pla fet i aquest pla no s'està mantenint. La inversió prevista per l'adquisició de nous habitatges socials ha estat un dels temes més controvertits durant el debat. Aquesta partida ha provocat una comparativa de les accions realitzades entre l'anterior govern i l'actual pel que fa a l'atenció de les famílies en situació de necessitat. Clar, és un tema necessari, imperatiu, que no hi havia dotació pressupostària prèviament i que la dotem per un doble camí. Per un costat, amb inversió, ens dediquem a comprar habitatge per posar a disposició de les famílies que no poden o que tenen aquesta necessitat habitacional. Dediquem també fora, a més no només a la compra d'habitatge, sinó també a l'arranjament d'algun immoble que és propi de l'Ajuntament i que podem arreglar també per donar aquesta sortida. I a més, via a través del pressupost, no només per inversions, sinó també a la posada de la despesa, podem satisfer també el lloguer i poder llogar a mercat per poder cedir també persones desfavorides, també aquesta possibilitat. La provisió de desfibriladors o l'estat de les instal·lacions esportives han estat altres dels temes claus durant l'últim ple ordinari de l'any. Un ple que, tot i la seva intensitat durant el debat, ha acabat en una estona de distensió entre partits per l'homenatge que s'ha fet a Antoni Clusellas, agutzil de l'Ajuntament de Cardedeu, que després de 33 anys a les portes d'aquest Ajuntament celebrava l'últim ple abans de la seva jubilació.